Bon dia. On anem, senyors? A la font. A la font, a tocar els moros i cristians. Es preveu un matinet gelat, però anem ben abrigadets. Nico, digues algo. Això és per la posteritat. Un matinet. Però trau el cap. Ara sí, no? Sí. No, ara te sabeu, ara sí. No anem a passar el fred. Això és pel canal de YouTube de la SUPM de Vallada. El nostre projecte de gravar tot un any de música. Making of. Hem arribat, xicons. I vaig a retirar Per desmuntar. els espillets. Anem. Víctor. El veig algo gelat. Un poquet. Así para ver fred que... ¿Qué se siente? ¿Qué se siente? Se siente... No me siento las piernas. Sí que fred. Fa algo de fred, Salvador. Què opines? I això que estàs de fora. Va. Això està més rar que un cepollí. Un aplaç col·lectiu. Va, Anem a abraçar el monòleg. Rollo. Ovelles. On estan xiquetes? Les xiquetes, arrimeu-se. Va. No sé la calentó. Un abraç col·lectiu. Orixen estalactites en les Abraç orelles. col·lectiu. Va, no us pega un mosso de les orelles? I això és un atemptat. Això és un atemptat. Pot ser un atemptat, sinó que Això. controlem. Jo antes he vist palmadetes al cul, heu de usar consell, Totalment, perquè... Sí, no, les mans en les butxaques. Res, Déu. En les butxaques. Diuen que no fa fred, saps? Hombre, el cas és que així la frase esa de que corre a l'aire no és molt aplicable, saps? Mira si calla. Preferir ser... Avui és dels dies que jo seria pollastre, saps? Vaja que sí. Fa molt de fred, Arrejuntao. però molt de fred. Nacer i arrejuntar. Mireu, vull deixar testimoni gràfic de la esperança de la corda i de la meva protectora musical. Este home fa una feina brutal via WhatsApp, via redes socials per a mantindre-nos a tots al dia i en perfecte estat de revista. Però és que fixeu-se, jo crec que hasta en ordre alfabètic, saps? El nom, trompeta primera... Chaval, tu vales mucho, una pesadeta, va. Molt bé. Ja està, ja pots fallar. Me digo el Martín. ¿Cómo se llama? Luis, mira. Luis, mira, tócalos, vine. Mira este I el desfile, vaig, agarreu-se, va Irene, agarreu-se. Què passa? De Cabo. Cabo, va, a veure, el de les pinces, de Cabo, va. No? Va, que ve el fort, va. Ei! Ja tinc el Cabo, va. La cava. Alba en casa del muso agarra una botella de agua y ahora. Ah, sí. Está todo permitido, no pasa nada. Va, vea, que a tu t'agrada, va. Document històric, senyores, document històric. Ahora la banda de Santiquet y Ha repetit, no? Ha repetit.
Gràcies.